L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha ampliat les línies d'ajuts a nens i nenes en edat escolar. Passen de 2 a 8. Todos los niños y las niñas de Sant Andreu de la Barca, sin distinción de su situación familiar, tendrán las mismas oportunidades. Les primeres en obrir-se són les beques d'ajut al menjador i material escolar. És molt important que puguin sol·licitar ja els ajuts. Així mateix, entre les noves línies d'ajuts està, per exemple, la subvenció d'una activitat o sortida extraescolar. Qualsevol activitat que estigui dintre del nostre municipi. Sortirà la setmana que ve aquesta beca, encara no es pot sol·licitar, però sortiran. És a dir, qualsevol nen, nena, família que vulgui realitzar una activitat extraescolar a Sant Andreu de la Barca la podrà realitzar. És a dir, volem que els nostres nens i nenes puguin estudiar anglès, puguin fer futbol, puguin anar a l'escola de música, puguin anar on vulguin. Ajuts que tenen per objectiu una escolarització en igualtat. Les beques menjador són finançades en un 70% pel Consell Comarcal i un 30% pel Consistori. Amb la finalitat que tots els estudiants puguin participar en les activitats d'estiu, s'incorpora un ajudador per a aquestes activitats que s'organitzen en aquest període en el qual no hi ha activitat lectiva. Les ajudes previstes també contemplen una especial atenció als alumnes amb algun tipus de discapacitat. Aquestes persones tindran una ajuda per sufragar les despeses que suposa tenir un acompanyant fora de les hores lectives, com per exemple el servei de menjador, d'acollida o les activitats extraescolars. La setmana que ve sortirà un paquet d'altres ajudes on incluirem activitats extraescolars i incluirem una línia d'ajuda a les famílies i als nens amb necessitats educatives especials. Les sol·licituds de les ajudes per a aquest curs escolar es podran presentar fins al dia 19 d'octubre. El tràmit es podrà realitzar de manera telemàtica des de la web de l'Ajuntament, www.sabarca.cat. Qualsevol persona des del seu ordinador, el seu mòbil, es pugui descarregar l'ajut i pugui doncs, tramitar-ho. Si no és possible, es pot fer aquí via presencial. On hi ha totes les bases per poder accedir a aquest tipus d'ajuts.